Yeah. És un recurs literari, indumentari, no hi ha cap mercenari que pari. El missatge d'odi del precari, d'itinerari solidari, dipositari del canvi proletari. La sol, la mandra, l'angoixa, el dolor, la por, la pèrdua, les pèrdua, les nits com aquesta, sense escafandre, el neguit. L'arit rostre d'un amic molt ràpid, que l'oblit esforegida, són el zènit. I és fals que cadascú escull, l'escull, jo vull el que rutlla, i tot i l'esforç, i que són forts, el present solla. Tota una classe passant pel coll de l'ampolla, suren els cadàvers, els estrets, i el monstre calla. Deixa imparable la màquina i no para de créixer. És caixa o faixa, la reixa no hi ha gris. Quan l'humanisme ja no encaixa i va a la baixa, tota ment de soldat insubmís. La guerra imperialista, la madura del mascle, dominant integrista, l'atur precipici, per rendir-se a mig camí de cada somni de ruptura socialista i queixar-se per vici. Mehoff la pràctica, Antonio la teoria, William Reich al llit i el Zulo la reina Sofia. Van passant els anys, Rodrigo, diu. Que no és un recurs literari ni indumentari, no hi ha cap mercenari que pari el missatge d'odi de precari, d'itinerari solidari, dipositari del canvi proletari. Que no és un recurs literari ni indumentari, no hi ha cap mercenari que pari el missatge d'odi de precari.